Com esteu? Aquest cap de setmana començarà amb un temps força tranquil, amb predomini del sol. En tot cas, a la tarda augmentaran els núvols i al vespre podrien començar a aparèixer algunes precipitacions al Pirineu. I és que diumenge ens afectarà un altre sistema frontal que, sense ser tan actiu com el d'aquest dijous, tornarà a portar bastants núvols. Diumenge, per tant, més núvols que no pas dissabte en conjunt. I, a més, algunes pluges que, sobretot a mig matí, mig dia, han d'afectar molts sectors del Pirineu, comarques de l'oest, sobretot, com veieu, al voltant del Montsec, per exemple. En canvi, a la costa, els núvols seran més trencats, fins i tot pot haver-hi clarianes i el temps, per tant, serà força millor a prop de mar. La setmana que ve començarà amb més moviment. De fet, entre dimarts i dimecres, sobretot, esperem que pugui haver-hi el pas d'un altre sistema frontal que torni a deixar precipitacions que potser no seran del tot generals, però sí que han d'afectar força comarques, sobretot de la meitat oest. Ho anirem seguint. Pel que fa a les temperatures, aquest cap de setmana esperem que l'ambient sigui bastant suau a muntanya, també en sectors de la costa. Només baixarà la temperatura, en tot cas, una mica a les comarques de l'oest, però a prop de mar, per exemple, hi haurà màximes altre cop per sobre dels 15 graus, com hem anat tenint en molts dies d'aquest ja mes de desembre. La setmana que ve sembla que baixarà la temperatura clarament en sectors de muntanya, en alguns punts sobretot del Pirineu, però en canvi en conjunt, de manera general, no esperem que hi hagi un descens marcat de les temperatures abans de Nadal. Pel que fa al vent, aquesta tarda encara bufaran ratxes fortes a les Terres de l'Ebre, cops destacables també a l'Empordà i a les Balears, però amb tendència a anar a la baixa. El cap de setmana començarà tranquil en aquest sentit, cada cop amb menys tramuntània, amb menys mestral. En tot cas, però, atents diumenge a la tarda perquè revifarà el vent, en aquest cas una mica més aponentat, sobretot en moltes comarques de la meitat sud de Catalunya, fins i tot en punts de la costa central. Diumenge a la tarda el vent podria bufar-hi amb força. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.